si el tràmit té pagament? Hi ha alguns tràmits en què cal pagar una taxa en el moment de registrar la sol·licitud. Si és el cas, a la fitxa del tràmit trobareu la informació de l'import a l'apartat Taxa. Un cop emplenat el formulari i adjuntada la documentació necessària, apareix un nou apartat on us informa que cal pagar una taxa al final de la tramitació. En el cas de ser un import únic, ja podeu veure directament l'import, mentre que si l'import està relacionat amb diverses opcions, caldrà que vosaltres mateixos escolliu o calculeu l'import a pagar. Un cop signada i registrada la sol·licitud, us avisa que ja només falta realitzar el pagament i informa que teniu tres opcions per fer-ho: targeta bancària, Bizum, o bé descarregar-vos un imprès i anar a un dels bancs col·laboradors o al caixer automàtic a pagar. Seleccioni una opció per realitzar el pagament. El pagament amb targeta bancària és la manera més habitual de pagament. Recordeu que per seguretat i segons la configuració que tingueu amb la gestió del vostre banc, us pot demanar una autorització de pagament que heu d'acceptar des del vostre mòbil. El pagament amb Bizum és la manera més senzilla de pagar. Només cal posar el vostre número de telèfon i acceptar el missatge d'autorització de pagament que rebreu. Si no voleu realitzar un pagament en línia, sempre tindreu a la vostra disposició l'opció de descarregar-vos el document amb el codi de barres que us servirà per poder anar a qualsevol dels bancs col·laboradors a pagar.